Asesinos, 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 asesinos. Yes, peace. No war. Yes, peace. No war. Què demaneu avui aquí? Em parece ridícul preguntar després de 60 anys d'ocupació què volem. Volem ser palestins, volem viure, perquè fins ara solament ven mort, ven massacres, ven ocupació, ven repressió. Volem ser lliures. Lliures és tot el que podem. Penso que és una injustícia total, que estan matxacant el poble palestí, vull dir que no és això, i que hem de fer alguna cosa perquè això no es pot aguantar. Això és irresistible. Si el dret internacional ha aconseguit que quan hi ha un lladre es busca el lladre o l'assassí, però no que es matxaque a un poble sencer. Estan aplicant la Bíblia in extremis, aplicant tu mates uno, yo mato 20, ojo por ojo, diente por diente. I així al final tots secs. S'ha de venir perquè qualsevol acció de violència contra les persones és digna de protesta. Quan no és només una violència, sinó que és una massacre, és digna encara de més protesta. I quan aquesta massacre està impune des de fa molts anys i per altra banda hi ha col·laboració dels governs occidentals per mantenir la posició, doncs encara s'ha de rondinar més. Penso que aquesta ha de ser la raó, sobretot perquè el que volem és salvar vides humanes. Los civiles o mis hermanos pequeños o mis primos tienen miedo de que entre el ejército israelí y acaba con todos, están desesperados y titulamos como un holocausto sionista contra el pueblo palestino. Crec que la desproporció de tractament que hi ha entre el que fan els palestins des de la Franja de Gaza i el que fa Israel i la desproporció de mitjans en què un i altre actua mereixia la repulsa civil i de la societat civil avui, no?